La guia que els presentem a continuació porta per títol Guia preventiva sobre l'assetjament escolar i el ciberassetjament. Mares, pares, docents i alumnes, el diàleg és possible. La redacció de la guia ha anat a càrrec de Jordi Royo, Montserrat Magraner, Isabel Busquets, Alba de Miguel i Guillem Rollo, eh, equip d'Amalgama 7, atenció terapèutica i educativa per a adolescents i joves i les seves famílies. Agrair també a l'equip tècnic del Ministeri d'Educació que hagi volgut fer-ne la supervisió i fer-la més adaptada i, i almenys amb la realitat del nostre context andorrà. Aquesta guia està pensada per ser útil tant als alumnes a partir de primària com als pares i mares i per als adolescents i educadors. El seu objectiu és difondre coneixements bàsics sobre l'assetjament i el ciberassetjament, així com de les seves conseqüències. Al mateix temps, busca la sensibilització comunitària respecte a la necessitat de prevenir el maltractament entre, entre iguals i en cas que es produeixi, detectar-lo el més aviat possible per tal de reconduir-lo i eliminar-lo dona la paraula al senyor Rollo, com vulgui. Doncs eh, moltes gràcies. Eh, D'entrada, com sempre, a la Fundació Crèdit Andorrà, perquè vam iniciar una col·laboració ja fa molts anys. Aquesta és una altra de les guies de la col·lecció i tant de bo doncs, eh, sigui d'utilitat. I també, com deia la Francesca, doncs, moltíssimes gràcies a, al Ministeri d'Ensenyament perquè eh, doncs, eh, hi ha hagut una comissió de persones que han llegit, que han esmenat, que hem pogut parlar, no tant com ens hauria agradat, ens hauria agradat més poder-ho fer més temps, però el Covid ens ha limitat, però gràcies a, a tota aquesta feina doncs, el, tenim aquesta guia, que és el resultat de la feina de tots. També dir donar les gràcies, estic segur que el José Ramon també està d'acord, que aquesta tarda ens ho hem passat molt bé ens hem passat molt bé perquè hem tingut un treball aquí amb professors i professores de distintes escoles d'Andorra, dels tres sistemes, i se'ns ha fet molt curt. És a dir, que si ens volem tornar a convidar, tornem a venir. <laughs> Moltes gràcies per, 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 perquè ens ho hem passat molt i molt bé. I aleshores, doncs, mireu la guia, doncs, mirarem de no cansar-vos massa amb la idea, doncs, de, de, del, que, del que hem anat posant i hem anat sortint, no? Potser hi ha una mica aquesta idea que em palmava amb el que deia José Ramón, no? que és eh, qui són els assetjadors. No? Eh, potser la guia comença amb aquesta pregunta. Són les persones menys empàtiques i més problemàtiques? Són el resultat d'un aprenentatge o d'una cultura de violència? Ja veieu que aquesta guia s'ho tindrà fallada, perquè una guia que comenci per fer preguntes, les guies normalment han de donar respostes. Però fem aquesta pregunta perquè encara més la fem perquè, clar, no hi ha un perfil exactament, perquè, com deia el eh, José Ramon, veurem que moltes vegades aquest rol canvia. I una persona que en un moment determinat ha estat eh, víctima, ara és assetjador. Per tant, és difícil, els éssers humans són realment complicats. Amb això que deia el José Ramon de, dels nazis, deixeu-me de dir una cosa que em sembla que estem tots d'acord. El problema dels nazis és que eren humans. Perquè si hi haguessin estat marcians, estaria resolt. Però, esclar, eren humans. Per tant, si els humans som capaços de fer allò, és que hem de tenir en compte que els humans som capaços de fer-ho. I per tant, aquest és el problema essencial. No? Per tant, doncs, una primera idea, la UNESCO ens diu que l'assetjament escolar és una de les formes més generalitzades de violència, que un 30% de les víctimes seran víctimes de, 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 de ciberbullying o d'assetjament o de bullying, per tant, és una xifra important. I per tant, una mica aquesta és la pregunta, no? és aquest maltractament, aquesta paraula bullying, que en anglès seria una mica com a intimidació entre iguals, doncs eh, evidentment eh, és un, un maltractament que es produeix en aquest context, primer inicialment diguem, de l'escola, però que veurem que el ciberbullying això ho ha explosionat una mica. No? Per tant, eh, hi han tres eh, idees claus que va donar el doctor Orwell al finals que era el 2000, per intentar definir exactament què era això de, de, del bullying. No? I ell em va donar tres idees. Una, la reiteració, és a dir, ha de ser un, una agressió repetida en el temps. L'altra, la indefensió, és a dir, hi ha d'haver-hi un desequilibri de poder que fa que és molt difícil que la víctima es pugui defensar. I la tercera, que hi hagi una intencionalitat per part de l'agressor de voler fer mal. aquestes són les tres claus, les tres condicions que s'han de donar. Bé, nosaltres, amb molta humilitat, doncs el que volíem reflexionar és sobre això, no? que és dir, el problema és que no sempre és tan clar que l'agressor tingui intenció de voler fer mal o de fer mal. És a dir, fixeu-vos en el que ens explicava el Ramon, que molts dels agressors ni se recordaven que havien. Però esclar, aquí la idea és, complementàriament de la intenció que té l'agressor, quins són els sentiments de la víctima? I, I aquesta és una pregunta que ens hauríem de fer avui. Hem estat escoltant professors i professores d'escoles d'Andorra que reflexionaven sobre aquestes tres condicions i, i fins i tot n'hi afegien alguna més. Això, això és el que estava dient. Estava dient de poder treballar sobre aquestes condicions. Hi no? havia concretament els de l'escola espanyola que deien home, mira, eh, nosaltres sí que veiem això de la intencionalitat de fer mal eh, però home també ens sembla interessant en realitat doncs, com ho acaba percebint la víctima no? i com te n'enteres te n'enteres que aquell alumne ha estat maltractat? Per quina via? Perquè és clar, no és igual que te n'enteris per la via dels professors, que te n'enteris per la via dels alumnes, que te n'enteris per la via de la pròpia víctima o, de, o pels pares de la víctima. És a dir, també el tema de fiabilitat. És a dir, com, com valorem que exactament sigui una situació de bullying eh, i, i el que no és. Per tant, aquestes condicions són, ens ajuden a entendre una mica la cosa. No? i evidentment el ciberassetjament és que, eh, esclar, la modalitat d'intimidació es pot eh, portar doncs gairebé les 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, no? I per tant això ho complicarà més, no? Què vol dir? Que es poden produir, doncs això, missatges amenaçadors a través del mòbil o el correu electrònic, imatges compromeses penjades a les xarxes socials, creació de perfils falsos, etc. No? Fixem-nos que hi ha una cosa que és interessant, no? que és dir, de la mateixa manera que dèiem quines són les condicions per bullying, també n'hi ha unes com del ciberbullying, no? una que és aquesta, la via, no? mòbil, ordinador, etc. L'altra que és anonimat, és a dir, sovint l'agressor i els agressors envien missatges anònims o signats amb pseudònims, clar, si te'ls envien des de Canadà eh, potser no t'afectaran tant, però quan tu intueixes perfectament qui és el qui te'ls envia, encara que tu hagi posat en pseudònim o no t'ho digui, però tu en no el fons com a víctima saps bastant qui hi pot ser, eh? doncs és clar, això acaba afectant. La perdurabilitat, és a dir, que no sigui una cosa que passa un cap de setmana, sinó que s'allarga en el temps, i finalment el grup, és a dir, aquí pot haver-hi més un assetjador que actua simultàniament, però doncs que poden fer relleus i que, per tant, doncs, és clar, eh, els assetjadors poden descansar, però de fer la víctima no descansa mai. No? I, per tant, aquest també és un tema molt, molt a tenir en compte. No? Per tant, eh, mirem ara algunes dades, que això de xifres sempre és una mica, mica en pipa però està bé que ens la, que podem veure. Tenim, per una banda, eh, en, distintes en, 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 enquestes, eh, no? entre 10 i 17 anys, una d'elles és aquesta de convivència escolar d'Andorra, que ens diu que gairebé 4 de cada 10 estudiants, un 37% concretament, entre 10 i 13 anys, i un 28 entre 12 i 16, doncs, eh, han arribat a experimentar por de convertir-se en víctimes. Tant no, no és que ho fossin, però tenien poc que ho podien arribar a ser. No? Aquesta ens va semblar, de les moltes dades que sortien a en l'enquesta, una dada com per recollir, que és aquesta idea de la por. No ho sóc, però ho podria ser. I fixeu-vos que, simplificadament, entre els de 10-13 i els de 12-16, torna a ser un 30%, que és bastant la dada que ens donava l'OMS. No? Cap un 30% dels nois i noies escolaritzats a Andorra d'aquestes edats, de 10-17, tenen por que podrien esdevenir víctimes. Home, no no, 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 no és gens menor. Què ens diuen altres dades? No? the Children, per exemple, ens diuen que un 23% dels estudiants europeus de la franja de esmentada abans ha participat en algun tipus de violència o humiliació. És a dir, ara és l'altra banda. Eh? Fixeu-vos també, és interessant. No? Per què ens maltractem? és clar, hi ha diferents factors, eh? genètics i biològics, psicològics, sociològics i fins i tot familiars. Eh, en realitat, eh, si em permeteu una mica desenvolupar aquesta idea, doncs això ho veiem, és a dir, veiem que que una gosseta ha tingut cadallets i, i resulta que n'ha tingut uns quants, 6 o 7, i sempre hi ha un que em panta l'altre l'hora de mamar. No ho sento, eh? És una cosa curiosa, però és ben bé, bé que, és una... que dius, home, aquest gosset no ha pogut prendre pas això de ningú, és ben bé que li surt de dins, per entendre'ns. Sí, sí. És a dir, hi ha un tema genètic i biològic que, que juga, no? Clar, hi ha factors psicològics, clar, no és el mateix créixer en un context i en un ambient on d'una forma o altra es devalua i es menys té la violència, que no passa que s'enalteix. Posàvem l'exemple també treballant a la tarda, que l'ambient acaba sent molt important. Fixeu-vos que quan en aquest cas de l'estat espanyol la mili era obligatòria, en les nostres generacions, doncs, clar, com que el context ambiental era el context de fer-se putades entre soldats, doncs, esclar, quan arribaven els, els, els cadells, és a dir, quan arribaven els novatos i venien els veteranos que els edifien totes. Però aquests novatos, quan eren veteranos, feien el mateix quan arribaven. Per què? Perquè en aquell context, això ambientalment ja ja era així. ja, ja Fins i tot hi havia un cert orgull de, no? Clar, eh, una cosa que explicava més no és igual que l'ambient i el context sí aquest, que no pas que el context de l'escola sigui un altre. Tot el que hem escoltat avui són projectes, tots ells interessants, de com es pot treballar precisament des del protagonisme dels nois, des de l'aprenentatge entre iguals, des de la implicació dels professors, des de la implicació de les famílies per crear un ambient de no violència. Clar, això és molt important des d'un punt de vista sociològic. I, evidentment, des d'un punt de vista psicològic, doncs és evident, no? hi ha personalitats més proclius a la violència que d'altres i sobretot també hi haurà algunes adversitats, com pot ser el pantallisme, com poden ser les drogues, com pot ser la violència filioparental, etc que hi poden ajudar. Això em va dir una cosa que li comentava amb el Joan i la Francesca. Li deia, deia ja, ja ho direu vosaltres, però hi ha una guia que ens agradaria molt de fer que és la guia de la violència filioparental, és a dir, nois que maltracten les famílies, i la, de, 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 de nois i noies adolescents i joves que es maltracten entre ells. És a dir, això que se'n diuen les parelles tòxiques. Però, amb, amb adolescents i joves. Però, clar, hi ha una pregunta que ens podem fer. Aquests nois i noies que maltracten els seus pares no és només un problema inherent, que ho és. És que fan un aprenentatge que faig molt probable que acabin tractant també les seves parelles i acabin maltractant els seus fills. Per tant, clar, aquest tema de la violència, eh, diguem-ne, entre cometes, interfamiliar, eh, ascendent, no? doncs té la seva importància. No? I finalment aquests factors familiars no podem esperar que en aquelles famílies en què d'una forma o altra hi ha maltracte eh, entre de, els progenitors o entre les figures parentals o amb els avis o amb els tiets o entre els propis germans, no podem esperar que aquest noi, aquesta noia quan arribi a l'escola no reprodueixi els aprenentatges que ha fet. Tindrem unes situacions de risc. Per tant, què veiem moltes vegades amb un noi o una noia que maltracta l'escola? Veiem un símptoma, una expressió familiar de que les coses no van prou bé. És a dir, que en realitat sí, pots obrir-li un expedient al noi i poder, podem fer un càrcel, però pots fer li de, de fer teràpia amb la família, perquè és a dir, que aquest element és, és evident que també l'hauríem de tenir molt, molt en compte. No? ens diu que el resultat de la violència és el resultat d'una acció recíproca complexa que hi ha factors individuals, relacionals, socials, culturals i ambientals i en remarca alguns. Eh? Doncs, per exemple, la pertinença del menor a famílies estructurades i ara a l'hora de parlar de desestructura estaria bé dedicar mi cada de temps perquè no és només econòmicament desestructurades. De vegades totes trobes famílies que es guanyen molt bé la vida però emocionalment estan desestructurades. No em sé explicar què vol dir, eh? La marginació socioeconòmica o pobresa, aquest sí. L'absentisme o el fracàs escolar, tant aquests nanos que no es reixeixen a l'escola tenen un malestar i aquest malestar l'han d'expressar d'alguna forma o altra, no? La carència d'oportunitats laborals, la transmissió d'imatges i actituds violentes, que explicava abans José Ramón, dels milions de pantalles que ennalteixen la violència. Hi ha unes, quan vam fer la guia dels tassons d'alimentació, que, que més o menys els vaig explicar i que els vull repetir per fer una propaganda, que és un decàleg de com una, no, una noia, eh, o en aquest cas més les noies que els nois, poden convertir-se en anorèxiques sense que les atrapin, o en embolim, bulímiques sense que les atrapin, no? Com un decàleg de les coses que han de fer o també hi ha algunes pàgines, que, una per exemple que es diu Bully, de com pots eh, fer totes les, eh, deixeu-m'ho dir totes les males accions possibles del teu company d'escola sense que els mestres i els pares s'atrapin. Clar, aquest tipus de transmissió d'imatges doncs, i d'informació basada a base internet, no tot el que a internet és bo, i per tant un cert filtre hi hauria de ser, no? Evidentment, el consum psicoactiu és important, les accions de personalitat i, doncs, la la insuficiència de l'ensenyament. Aquestes són les vuit eh, eh, factors que destaca l'OMS com la interacció més important que hi ha darrere dels maltractaments. Clar, el maltractament pot ser físic, pot ser psicològic, pot ser social i també pot ser físic, psicològic i social. Eh? No és complementari, no té per què ser, no té per què ser eh, independent. L'assetjament, al grup i els seus actors. Uh, José Ramon també ho comentava, fixeu-vos que tenim tendència a l'hora de parlar del maltracte de parlar de com de dos actors, que és la víctima i l'agressor. La, Bé, no és exactament això, eh? aquí hi ha un petit error, aquí a baix en diu col·laborador, ha de dir agressor, i fixeu-vos que la idea és el següent, quan l'espectador eh, adopta una actitud de defensa de la víctima, l'agressió tendeix a eliminar-se. Però quan l'espectador tendeix a col·laborar o a reforçar a l'agressor, és clar, l'agressió tendeix a reproduir-se. I aquí es produeixen dos fenòmens interessants. Un que és la llei del silenci, l'observador, l'espectador calla per en por de convertir-se en víctima, i l'altre aquest esquema de domini i És a dir, com més submís és la víctima, més dominador es torna a l'agressor. Per tant, acaba sent un cercle tancat que té el seu interès. No? Bé, alguna reflexió sobre les víctimes? Mm, crec que l'ha explicat molt José Ramon per què una víctima doncs, ho acaba sent. Doncs per una diversitat de... molt, molt, molt àmplia. No? Per sobrepes, per estar molt prim, per ser molt alt, per ser molt baix, per tartamudeig, per algun tipus de tic facial, gestual o gutural, per algun tipus de dificultat motriu, de discapacitat en general, però com deia ell, podria passar tot això i ser protegit. Per tant, en el fons, eh, sí que la diferència pot ser un element a tenir en compte, però eh, de vegades la víctima expressa una certa predisposició, no? És aquella idea de dir, que a vegades tots hem fet alguna broma en aquest sentit, de dir, home, és que aquella persona es comporta de tal manera que està bé que li hagin donat quatre fàstics. Em sé explicar? De vegades, el tema de la víctima és interessant intentar d'entendre perquè aquella persona acaba jugant aquest paper, no? I per tant, doncs, eh, és interessant, home, de vegades pots això, eh, l'orientació, la condició sexual, la convicció de tenir un penis petit, la hipersensibilitat relacionada amb el període menstrual, la convicció que els docents són, són conscients i fins i tot com presents el tractament dels altres, atès que no fan res, és dir, de vegades són factors moltes vegades imaginats, bueno, que jo sigui homosexual, heterosexual o, o bisexual no ha de ser motiu ni de vergonya ni que ningú se'n rigui de mi, però jo m'ho penso. Eh? o el professor o la professora, fixa't, a mi em castiga pel mateix creu que el castiga l'altre. Eh? És a dir, de vegades aquest tipus de, de posicions, eh, la timidesa, la introversió, etc. No? Poden ser molt. L'enquesta eh, d'Andorra, no? fixeu-vos que el, gairebé 6 a cada 10, com us deia, reconeix haver, almenys en una ocasió, haver, haver tingut burles o insults, eh, i de 12 a 16 això se'n va a casa un de cada dos. Eh? eh? ja us ho llegireu perquè és una mica més llarg. Amalgama el que trobem és de que molt semblant, eh? de que gairebé un de cada dos han estat víctimes d'assetjament i que gairebé un 15% de saber si d'assetjament. La Fundació del Barça, que ha fet un estudi bastant interessant també en aquest sentit, doncs es troba que gairebé un 20% dels nois van manifestar bé que havien patit abusos físics i psicològics. Es refereixen a nois i noies que estan jugant amb equips, no només els seus, sinó amb equips esportius. Per tant, aquí no eren exactament alumnes, eren nois i noies vinculats, en aquest sentit, a les seccions esportives o eh, a, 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 al país. Seps de Children, com dèiem, un 52% dels nois i noies de 13 a 17 anys havien eh, tingut algun tipus de violència. No? amb 3.500 nois encastats, etc etc, un 12% víctimes de ciberdejament. Fixeu-vos que les distintes, les distintes enquestes que hem anat trobant no, no difereixen gaire. Per tant, veus que va a un punt amunt o avall, però les tendències són molt, molt semblants. Eh? Per tant, clar, això ens fa pensar que tindran una bona viabilitat. Uh, clar, el que dèiem dels agressors, moltes vegades això serà una conducta presa, precisament per això que dèiem, perquè en la seva infantesa ja està maltractat i ara ho torna. Què ens diu? Fixeu-vos, Save the Children ens diuen que de 10 a 17 anys un 23% han participat en algun tipus de violència o d'humiliació. No? Però fixeu-vos en els observadors. Diu Save the Children que 8 de cada 10, una miqueta més, han sigut observadors de la violència que algú ha fet amb algú, per tant, fixeu-vos que les xifres dels agressors i de les víctimes són interessants. Però 8 de cada 10, i de fet és així, perquè estic segur que si ara tinguéssim temps i poguéssim passar la paraula a cadascú de vosaltres i poguéssim dir tu alguna vegada a la vida has observat, has sigut espectador d'algú que maltractava algú o algú que s'enreia d'algú i tu també t'hi has afegit? Clar, jo també ho diria al Salamà, eh? tampoc me n'escaparia. Per tant, probablement, aquesta eh, reflexió o aquesta xifra ens fa pensar que a l'hora de plantejar programes preventius a l'escola, certament hauríem de treballar amb Royal Flying i hauríem de treballar amb, amb diferents metodologies, però també molt enfocat als observadors, perquè el seu paper acaba sent fonamental i com podem veure això és bastant, bastant majoritari. Eh? A Andorra, per exemple, fixeu-vos que ens diuen que gairebé eh, ha un de cada dos entre 10 i 13 anys manifesta que hi ha casos amb el tractament a la seva escola. És una percepció això, eh? però té, té interès eh? i que eh, també eh, això quan ampliem la franja fins a 16 anys veiem que també és gairebé un de cada dos. Eh? Per tant, amb el gamma 7 el que hem pogut veure és que eh, això que us hi abans, un 30% d'ells han, han fet algun tipus d'assetjament, això ja no és una percepció, sinó que un 30% ens diuen que han participat en, en, algun, en algun assetjament i aquesta xifra s'eleva a un 41,3% quan ampliem fins als 16 anys. I això és una mala notícia. Perquè, clar, la, la mala notícia seria si dels 10 als 13 fos més que dels 13 als 16, en el fons voldria dir que la feina que hem fet preventiva de treball a l'escola ens va bé. Però si dels 13 als 16 la, les xifres augmenten dels 10 als 13, vol dir que no, no ho hem de trobar i aquesta també és una reflexió que tenim en compte. Les franges, per anar bé, ens haurien de disminuir. A l'augmentar l'edat ens haurien de disminuir la violència, tant la quina fem com la quina rebem, i en canvi no, ens l'augmenten. No? Això, totes les xifres coincideixen així. Eh? No, no, no insisteixo en això perquè ja ho veureu, eh? la, ja està posada aquí. El tema dels observadors, que és el que us explicava abans, el seu rol és fonamental, hem de veure quina és l'actitud, el col·laborador actiu o passiu doncs, són dues figures molt a tenir en compte, el reforçador doncs, és molt important, el que us explicava la llei del silenci abans, l'esquema de mini submissió, que és el que us he comentat abans. Però aquí hi ha una qüestió interessant. La qüestió interessant, permeteu-me que us ho digui, és que fem l'enquesta 12-17 anys, i la pregunta concretament, us, us la dic de memòria, eh? deia, si tu has estat observador o espectador d'un maltractament eh, i no has dit res i no has fet res, això et converteix en còmplice? Vam fer aquesta pregunta. Us ho resumeixo. Eh? Fixeu-vos. Uh, un 40% deien sí, un 20 i pico deien no, i l'altre 40% deien que eh, no sap i no contesta. És a dir, que si us hi fixeu, hi ha eh, una part important que si sumem aquest 40 i aquest 20, un 60 que diuen, bueno, un 20 clarament diuen que no, eh? Diuen, no, escolta, jo còmplice res, jo no dic res perquè no és el meu assumpte, ja s'ho faran. Tant, aquesta xifra sí que ens sembla també interessant, de poder-la visualitzar i de poder treballar. Conseqüències, doncs podem veure símptomes físics, psicològics i socials. Eh? Símptomes físics són habituals símptomes psicosomàtics. Eh? Dolors abdominals, cefalees, apatia i fatiga, tassons de la sona, anoresi secundària, ja es havia recuperar l'anoresi i ara ens torna a venir, pèrdua de les ganes de menjar, pèrdua de pes, tics, marejos, vertigens... Clar, si hi ha, si ha agressions físiques també podem veure lesions. Eh? Des d'un punt de vista de símptomes psicològics, baixa autoestima, tendència a la frustració i a la tristesa, no voler parlar del tema, dificultats de concentració, ansietat, depressió, conductes d'aïllament, introspecció, autolesions, ideació suïcida o fins i tot gestualitat eh, suïcida. Eh? Des d'un punt de vista social, no voler anar a l'escola, absències repetides a de classe, deixar de connectar-se a internet o connectar-se més intensament per veure per on passa ni què diu ni què deixen de dir disminució del rendiment escolar, de la motivació en activitats extraescolars, serien les més, les més uh, normals. Eh? Aquí hi ha una idea interessant de Mitch Van Giel, l'holandès, que ens diu que el bullying, ciberbullying és un factor de risc important a l'hora de patir pensaments suïcides en nens i joves que són víctimes d'assetjament i d'intimidació. I aquí hi ha distintes enquestes. Eh? La Fundació Anar troba que un 10% de les persones víctimes de bullying, ciberbullying, doncs han tingut comportaments eh, o pensaments suïcides. Fixeu-vos que amb el gamma 7 eh, trobem que és un 9,8, és a dir, que va molt per aquí, i per tant també sortien els cèl·lules que s'anaven sobre un 12. És a dir, que el que sí que sabem és que els nanos, els nois i les noies que hauran patit bullying, ciberbullying, amb les tants condicions que veim abans, almenys un 10% d'ells en alguns moments es plantejaran si val la pena viure o no viure. No? Això lliga amb aquests tres casos que ens explicava el José Ramon abans. Què podem fer? Home, la detecció és la cosa més important, no? I per tant, els de la Fundació del Barça diuen una cosa relacionada amb el que deies, diuen aquesta pregunta. Eh, eh, entrevistats, de, no us podeu imaginar, eh, 15.000 nois i noies que practiquen esports en diferents clubs esportius i això, tenien la idea que el professorat percep només alguna acció puntual, però no la trajectòria de l'agressió. Això ens va semblar interessant, perquè clar, com avui parlàvem a la, a la tarda amb els professors i professores, a secundària de vegades ets conscient que passa això, però això no ha començat a secundària, amb els classes va començar abans. Per tant, ells ho veuen i diuen, sí, els professors veuen una cosa, però no veuen una trajectòria, veuen una cosa. Això ens va semblar interessant, no? Preguntades a les famílies. Preguntades a les famílies, molt simplificadament, eh?, uh, pares i mares que s'ha experimentat, s'ha pogut avaluar, s'ha pogut constatar que el fill de la filla ha patit bullying no? o ciberbullying. Simplificat, un terç et diuen que eren coneixedores, un terç et diuen que en sabien alguna cosa i l'altre terç et diuen que no en sabien res. Per tant, és evident que el treball amb les famílies és important perquè tornem a tenir un 60% més o menys de famílies, si em permeteu, fort de joc i per tant una acció amb les famílies en aquest sentit crec que també ens hauríem de, de poder plantejar. Eh? Uh, L'estudi d'Andorra no, se'n no va gaire més enllà. Eh? Aquí fixeu-vos els unes 10-13 anys, 10-13 mica, eh? la meitat d'ells creuen que els pares estan informats. Això ara els pares ho saben tot. Un 26 pensen que els pares saben algunes coses i un 10% no saben quin grau de coneixement en poden tenir els pares. El 13% relata que els pares no en són coneixedors. i tot ho, ja ho contesten nens de 10 o 13 anys en l'enquesta d'Andorra. Em sembla també interessant en aquest sentit. Uh, passem a això, mm, passem a això. Indicadors i senyals d'alarma. Indicadors, canvis sotats en l'estat d'ànim, queixes psicosomàtiques, canvis en els ritmes de la son, nomi de l'ansietat, estats enemics depressius, plor sobtat, incontrolat, sentir-se atemorit, augment de l'irritabilitat, autolesions, eh? senyals d'alarma, no a l'escola, deixar d'anar-hi, disminució del rendiment escolar, tendència a l'aïllament, desinterès per les activitats escolars, augment de l'oci, paralitzant, pantallisme... Si eh? es proveixen aquests elements, podria no haver-hi bullying, però en els casos que n'hi ha, aquests, aquests indicadors i aquestes senyals hi són. Per tant, val la pena estar al cas. Què hem de fer si sospitem? Aquí hi ha unes recomanacions per la víctima, per tant, què és el que podria fer la víctima. I aquí deixeu-me dir una cosa, no? I és que de vegades hi ha una mica la posició de la resignació, no? Que és, bé, una, no hi puc fer res de res, per tant m'hi he de resignar, i això, esclar, l'agressor pot viure com, com, com un triomf, i per tant accepta que la víctima serà fàcilment identificada com un gallina, com un covard, com un poca cosa, i per tant, com que no se sap defensar, probablement serà més assetjada. No? La rebel·lió, Esclar, alguns homes victimitzats, de vegades, per indicació dels papis pares, diuen allò, home, què has de fer? Doncs si et donen un mastegot, torna-t'hi. Clar, dir això és fàcil, però, precisament, si hem dit que hi ha un desequilibri de poder que fa que la víctima no es pugui defensar, si els pares donen aquest missatge, encara el nano ho tindrà més malament, perquè encara el victimitzarem més. Per tant, tampoc aquesta idea de la rebel·lió des d'aquí, tampoc ho veiem era clar. La indiferència, que és la idea de dir, escolta, em faig veure que no m'afecta, i que, per tant, jo no... home és un tema que, que pot donar, però tampoc ho veiem gaire. Nosaltres el que veiem més clar és trencar el silenci. Aquella llei del silenci que dèiem abans, trencar-la, que és la, la recomanació que fem a la, a la guia. No? I per tant, expliquem això, no? que la violència, l'assetjament, l'intimidació, la burla, el maltractament en general, és un comportament que no es pot justificar. Cap alumne no té de maltractar un altre, el maltractament que rep la víctima és sempre un abús, la víctima no és el culpable, no ha fet res mai, mal, mal fet, un nen agravisat no està sol, pot tenir l'ajuda d'adults, etcètera, etcètera, Per tant, hem d'animar, hem de possibilitar, hem de trobar vies per tancar el silenci. Aquestes altres postures, la rebel·lió, la indiferència, d'això, ens sembla que són en tots els respectes, potser que uns ben intencionats, però que no ajuden. I en canvi ens hauríem de centrar molt en com aconseguim tancar el silenci. Això també passa amb el xantatge emocional entre una parella, eh? quan una parella un maltracta l'altre, mentre l'altre no diu res, això es va produint. No hi ha altra via que tancar el silenci. Tant explicar-ho aquí, home, evidentment, la mare o el pare, una figura parental, estaria molt bé. escoltem, si no, però hi ha una mica una amiga també. Les mares, pares d'una mica amiga poden jugar bastant bé. Pot ser el professor, fantàstic. És a dir, un llistat d'on ho podem dir. Eh? Com hem d'actuar en un cas de ciberassetjament? Per tant, no contestar les burles, a partir de l'assetjador, guardar totes les proves, bloquejar el contacte, comunicar-ho del referent, i expliquem coses molt, molt detallades, no? Evidentment, els expliquem que hi ha algunes aplicacions, com Virasol, per exemple, fer unes recomanacions per l'escola, doncs, com podem, primer de tot, prendre consciència del que està passant. És molt important poder oferir respostes àgils i eficaces. Avui aquest tema el treballàvem, en parlàvem molt a la tarda, allò que se'n no acaba sent positiu, hem de mirar de respondre tan ràpidament com, com puguem, no? Bé, i d'això em va dir una cosa interessant. Hi ha molt la idea que el problema principal de les víctimes és que no ho expliquen els adults. No són les dades que hem trobat, eh? Fixeu-vos que gairebé un 70% el que hem vist és que ho acaben explicant. Un 40% als pares i un 30% a l'escola. I d'aquests que ho expliquen, un 86% d'ells expliquen que això, això s'ha resolt. El problema el tenim amb un 14% que diuen que tot i que ho han explicat, això continua. Això és fotut. Perquè és clar, aquests, aquests ara sí que se, que se senten molt desemparats. Si ja ho hem explicat a l'escola i ho hem explicat als pares i no s'ha resolt, per tant, hem de ser molt contents pel 86% i hem de veure que tenim un 14% que encara ens ha d'esperonar poder treballar més perquè aquesta xifra ens va semblar interessant quan la vam poder trobar i per això l'hem explicat aquí per poder-hi poder, per poder reflexionar. Eh? Això, Chef de Children també la troba i també ens sembla interessant de poder, de poder dir. Eh? Bé, veiem també què passa a Andorra, un 56% ho han informat a les seves famílies, un 44% ho han informat als seus, eh, seus mestres, un 37% ho explica als amics. Per tant, que aquesta idea que no, no, és que no ho expliquen, no, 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 no està tan clar. Eh? El tema és què fem una cop ho han explicat, que això ens sembla que, que és molt interessant. Eh? Això és no els, pre, els de primària, els de secundària, ja us ho llegireu. Evidentment, el tema de la prevenció no cal que us digui res perquè és molt important. Hi ha un decret, el decret de prevenció i tractament de situacions d'assetjament escolar als centres educatius al Principat d'Andorra, i què diu l'article 9 i això. Què hem fet? Ho hem adjuntat també a la guia, tot el decret, perquè ens ha semblat que era una manera de poder-li donar-li difusió i ens ha semblat que era una manera més de poder-ho fer, per tant l'hem posat bastant al final, per tant no us l'explico perquè està tot posat allà i a més a més pensar que és interessant. Fem unes recomanacions per a la família, evidentment, prendre consciència, cal evitar donar consells perillosos i estressants, com aquests que diem aquí, no? cal evitar presentar-se com a mare, com a pare, amb totes les perfeccions i amb cap defecte, si no, més val que ens presentem una mica més humans i no tan divins, perquè si no mm. també ens allunyem molt dels, dels nanos, no? De vegades hi ha mares i pares que tenen una tentació i ho fan d'encarar-se directament amb els agressors. Atenció, que aleshores poden canviar els papers. L'agressor es pot convertir en víctima, i jo paro la mare amb agressor, per tant, aquesta via no la recomanem eh, gens, no? Per tant, sí que mm, proposem què és el que podem fer com a mares i pares i aquí expliquem distintes coses, no? quines coses hauríem de tenir en compte, pensem que pot estar bé, i d'això m'acabar amb aquesta idea, que també lliga molt amb el que deia el José Ramon, no? tant les víctimes com els agressors com els espectadors són menors que precisen ajuda per canviar la seva situació. I per tant pensem que els programes haurien de tenir en compte totes les figures. I si em permeteu, hi haurien d'afegir les famílies. Moltes gràcies.